Tampoc és tan tros, no? No, per aquí darrere hi ha un camí que està molt bé. Però... Estic fent tot el reportatge, jo, ja. Trens no, no gaire, però... Coses inesperades, tio. Sí, però sol... has d'estar retardant tot. Sí. Quan arribi a casa ja sé que fica el nou ferrocat. Ferrocat? No, nou ferrocat. No, però potser... algú dels que hi hagués per allí ho ha llegit a Rodalies de Catalunya apuntat. Ah, si ho han posat. Suposo. Sí, alguna punta la podria... la podria... la millora que encara s'ha refet. No, prens per això. No. Ah, home, això que li diuen bé, dic, segur que ha anat allà, perquè m'havia semblat que ho havies escrit allò. Val. Me cago a l'ou. De raó. Sí. Hòstia, és que no perden temps, eh? Aquí abans, quan he arribat, hi havia els Mossos d'Esquadra, que a dos salons els enduia, i no sé, sentit que eren de Sabadell, però que poden llançar per aquí, que no hi ha. Doncs jo no. Perquè... la de fotos sí, però l'altra no. Espera. Thank you.
per aquí per davant sí. I mira que no arribava sí. Temps, eh? No arribava temps. Deixa't una mica encara aquí. Van a matar l'altre. Sí. Sense servei. Sí, sí, la foto per mi, perquè jo no puc. Veus un delta. Lo raro és que el passin per... Ah, per adelantar el tango. Queda un retard. Llàstima que no he pogut fer foto. Només vídeo. Però els vídeos veu més. Siguin sustos. Avui sorpreses, eh? No. A més el desvien per allí. Sí que van nets aquests segons. Sembla que estiguin pintats, no? Estan recent pintats, no? 7. Poquets. Això vol... Digues, ha d'anar ràpid. Tenim una foto d'un llarg des d'aquí. Home, si anem a pas ràpid. És que n'anim a demanar com els ratons. És un collar. Estan tots així, cutres. Ah, però si això, i si fos així, no ho sé. Mai ja tinc un pan, ara no la tant. Curioso. Però no avisant ni res, eh?